Ens trobem navegant en aquests moments molt a prop de l'arxipèlag de les Orcades del Sud, una mena de gran cementiri d'icebergs de tots colors, tamanys i formes, on hem vingut a cercar dos científics que porten un mes fent feines geològiques. Tractem d'apropar-nos fins a la badia de Borge, a la petita illa de Cygni, al punt on ens esperen els dos geòlegs. Avancem lentament, pas a pas. L'Hespèrides només pot trencar plaques de gel de fins a 40 centímetres. Per això el comandant ordena empènyer cada iceberg amb la proa d'esbarco per tractar d'obrir així una escletxa. Després de quasi un dia d'incertesa, aconseguim acostar-nos a la costa. Són les 2 de la matinada. Silenci gairebé total a l'Antàrtida. Cansats, però contents de trobar-nos, els dos científics espanyols pugen a la barcassa. A l'endemà al matí xerrem amb un d'ells, en Jerónimo López, que és el representant espanyol del Comitè Científic per a la Recerca Antàrtica. Es un órgano que existe desde hace 50 años que se ocupa de promover y coordinar la investigación científica en toda la Antártida, es decir, el SCAR abarca todo el territorio antártico desde los 60 grados de latitud sur hasta el propio polo sur. Hay varios grupos en Mallorca que están contribuyendo de forma muy importante en la investigación polar y en concreto en el Año Polar Internacional. S'acaba la campanya Sassi i les feines científiques, però nosaltres encara seguim navegant per aigües antàrtiques. Fins a una darrera connexió on us contarem el final de l'expedició.